¿Qué? Hola, ¿usted es Leonard Landis? Sí, ¿sabía qué pasa? Solo será un breve segundo, tenía que hacer preguntas, que era una investigación de primera. Pero... una investigación que tengo yo que ver más yo. ¿Usted conéis a Trist Bernis, no? Veir el Sisé, que casa con Dalia Minovis. Si ha pasado alguna cosa en la lluna? No. De fet, l'han trobat colgat a la seva tenda. Què? Volia acompanyar-te... Bé, ja saps, ho sentia molt, lo del teu marit. Sí, gràcies. Crec que em vaig anar... No, Leo. Gràcies. No dir-les res. De què? Jo... vaig estar allà amb ell i ella... Doncs, en la teva història, ella no està involucrada, no? No. Moltes gràcies.